Bon dia! Avui és el Dia Internacional de la Dona i avui, al cap de setmana, arriben pluges abundants d'anar fent i nevades al Pirineu. Segons el calendari de l'ermità, aquest any plourà el doble del normal. Sí. Puigdemont podria tornar al juliol i ser candidat de Junts a les europees i a les catalanes, ho va explicar ahir Jordi Turull al Món a RAC1. Una campanya del Servei Català de Trànsit farà circular un parell de cotxes fúnebres pel país per conscienciar del perill de conduir drogat o begut. De fet, més d'un 30% dels accidents de trànsit venen provocats pel consum de substàncies. En futbol, les semifinals d'anada de la Copa de la Reina disputat ahir Atlètic de Bilbao 0, Barça 3 amb 2 gols d'Aitana Bonmatí a la primera part i un de Salma abans d'acabar el partit. El Barça de Xavi juga avui contra el Mallorca a les 9 de la nit, demà a la mateixa hora Girona-Osasuna i diumenge a 2:15 Reial Madrid-Celta. I és que encara queden 33 punts en joc a la primera divisió, 11 jornades pendents. En bàsquet, l'Uni Girona va perdre 81-60 al camp del Besiktas a l'anada de les semifinals de l'Eurocopa, amb un últim quart nefast. Dijous que ve intentaran remuntada. A l'Eurolliga masculina, València 78, Barça 88 amb 21 punts de Veselí. I en handbol, Lliga de Campions, el Barça va perdre 34-37 amb el Montpellier. Això li fa perdre la primera plaça en aquesta Lliga de Campions. Avui, divendres 8 de març, és Sant Joan de Déu. Us sonaran els hospitals amb aquest nom. Felicitats si celebreu el sant i per molts anys si compliu primaveres. Per molts anys. Gràcies per la vostra atenció i molts ànims. Bon cap de setmana a tothom.